Vaig triar aquesta carrera perquè des de ben petita volia conèixer de com es produïen els aliments i a més de tots els reptes que suposa, com és la sostenibilitat de la producció alimentícia, la seguretat alimentària durant la producció i el benestar i la salut de les persones. Aquest grau va dirigit als estudiants que tenen una vocació relacionada amb la societat i la sostenibilitat. Els estudis de bioprocessos alimentaris són els únics de tot l'Estat que et permetran formar-te per a liderar els avenços en biotecnologia i alimentació a escala industrial. A més, com a enginyera o enginyer de bioprocessos alimentaris, també tindràs la capacitat de dissenyar la producció a escala industrial. El grau d'enginyeria de bioprocessos té una duració de 4 cursos. Una vegada finalitzeu, teniu les atribucions professionals d'un enginyer tècnic. La indústria alimentària és un dels sectors productius més importants de Catalunya, ja que ofereix milers d'oportunitats per als professionals. Em sento molt afortunada perquè ara mateix estic treballant en un laboratori europeu amb més de 20 filials en tota Europa, que el tinc molt a prop de casa meva i que em dona l'oportunitat de poder treballar tant a nivell local com a la resta d'Europa. Des de primer ens fan realitzar treballs que és crear aliments des de l'inici, el que ens relaciona directament amb aquest treball professional, i els cursos més avançats es realitzen pràctiques a empreses del sector, amb les quals no només pots fer les pràctiques, sinó que en alguns casos també podries realitzar el teu treball de fi de grau basat en un problema real d'aquestes indústries. Treballem en projectes oberts que es van desenvolupant durant tots els cursos universitaris i, per tant, ens assegurem que podeu arribar a tindre èxit professional.